Hola a tothom! Benvinguts i benvingudes a la ràdio Supercolet. Avui especial donació de sang. Avui tenim un nou programa de ràdio. Avui tenim uns convidats molt especials, els nens i nenes de sisè. Ells i elles han fet un projecte molt important sobre donació de sang. I nosaltres, nens i nenes de tercer, volem saber què han fet i què han après. I per això hem cridat els nens i nenes de sisè. I aquí els tenim. Tenim aquí a l'Àlex, al Cana, a l'Ibai, a l'Àxel, a la Noa, mi tata. Hola! I gràcies per convidar-nos. Comencem amb les preguntes. Com va començar el projecte de la donació de sang? Què vau fer al principi? Per començar el projecte de la donació de sang, van venir-nos a fer una xerrada des del banc de sang. I ens van explicar els tipus de sang que tenim i les necessitats de sang. I ens van plantejar fer una donació de sang a l'escola. I a nosaltres ens va semblar molt bé i vam tirar cap endavant el projecte. Heu fet cartells, vídeos, presentacions o una altra cosa. Quines? Vam preparar un munt de coses. La primera, cartells perquè la gent vingui a la donació de sang. Vam fer cartells a camp per saber més de la sang. Un vídeo per animar a la gent que vingués. I després tothom ho van comentar. Heu parlat amb metges o amb persones que donen sang? Sí, primer vam parlar amb el banc de sang i després amb el Pau, el nostre professor. I ell ens va donar detalls que no coneixíem. Heu sortit de l'escola o heu fet tot aquí? L'hem fet tota l'escola buscant informació per internet. Us heu organitzat en grup o individual? Per organitzar tot ens hem dividit en grups de 4. El dia de la donació vam fer grups de 3 i de 5 i ens anàvem bé jugant, depèn de la necessitat. Per què és tan important donar sang? És molt important donar sang perquè hi ha gent amb problemes de salut i necessita la sang dels altres. Heu conegut una història real d'algú que necessita sang? Sí, hem conegut el nostre professor Pau, que de petit necessitava fer-ho a través de sang. Què us ha sorprès més de tot el projecte? Ens van sorprendre que a la donació de sang van vindre moltes persones. Hi ha alguna cosa que no sabíeu abans, però ara sí? Que la sang té elements molt importants per a les persones. Quina part del projecte us ha agradat més? I quina us ha costat una mica més? Ens va agradar treballar en grup i ajudar a altres persones. Ens va costar una mica més l'organització del dia de la donació de sang perquè hi havia gent que s'estava canviant de lloc tota l'estona. Què els diríeu per animar-nos per a donar sang? Que amb aquest petit gest estem ajudant a gent que ho necessita. Moltes gràcies als nens i nenes de sisè per venir avui a la ràdio i explicar-nos el vostre projecte. Hem après que donar sang és molt important i que pot ajudar a moltes persones. Esperem que aquest programa animi a tothom a ajudar als altres, encara que siguin amb petits gestos. Gràcies per escoltar-nos i fins al pròxim programa De la ràdio de tercer. Lucía, a mi m'agradaria donar sang per ajudar els altres. Sí, a mi també, però encara no podem. Fem una cosa. D'aquí uns anys, quan puguem donar sang, vindrem aquí a l'escola a donar sang. Fet, ens veiem aviat.
Fins la propera!